soc la Begoña Odriozola, soc especialista en psicologia clínica i experta en dol i trauma. I aquesta dita de no hi ha mal que per bé no vingui, això moltes persones que han passat per experiències traumàtiques ens diuen que al final del procés de recuperació senten com que la vida els ha portat algo creatiu, és a dir, que han après coses, que hi han hagut coses positives. Això és molt personal, pot ser un canvi de prioritats vitals, pot ser la sensació de creixement personal, pot ser que m'han vingut noves relacions, que he redimensionat els efectes, pot ser moltes coses, però en realitat és com la sensació de que aquesta transformació m'ha ajudat al final del procés. Això és el que anomenem creixement posttraumàtic. És cert que molta gent ens diu m'hagués agradat no aprendre-ho d'aquesta manera i això és perfectament compatible amb el dolor i el malestar de la pèrdua d'una persona estimada. I aleshores també és veritat que totes les persones que, encara que no sigui en situacions de dol, s'han afrontat a situacions complicades i difícils, en el procés d'afrontar-s'hi han desenvolupat aquesta capacitat que és una capacitat de resiliència també, no? De poder convertir les amenaces en oportunitats. La resiliència és la capacitat que tenen les persones i les comunitats de recuperar-se, d'afrontar les adversitats dures de la vida, de sobreposar-s'hi i també d'enfocar-se cap al futur i trobar una manera de créixer i de transformar-se. És una capacitat que tots tenim i que també podem aprendre i enfortir. Quines persones són més resilients? Què ens ajuda a ser més resilients? Tot el que aprenem de gestió de l'estrès, de l'angoixa, de l'ansietat, tot el que és afrontar la incertesa, la flexibilitat, el sentit de l'humor, aquesta capacitat d'optimisme que tenim i la curiositat per les coses de la vida, això són habilitats resilients, no? També totes les persones que han après o que s'han anat afrontant a les dificultats de la vida ho han anat enfortint. També ens ajuda, i és molt important, el suport familiar i social. És a dir, cap ser humà es cura sol. Tots ens curem amb ajuda dels altres, del nostre entorn, dels éssers estimats. I és molt important la capacitat de trobar motius d'esperança i d'aferrar-nos-hi. L'esperança pel ser humà és un motor. Podem viure setmanes sense menjar, dies sense beure, minuts sense respirar, però no podem viure sense esperança. No hi ha una sola manera d'afrontar una situació traumàtica. Tots tenim diverses maneres, però n'utilitzem més o menys una o dues. És a dir, hi ha persones que necessiten entendre el que està passant, que són més cognitius, necessiten reflexionar, pensar, estar sols, més interioritzats. Hi ha qui necessita explicar el que sent i parlar amb alguna persona que estimi, amb una amistat molt significativa, i plorar i compartir emocions, són els més emocionals. Hi ha altres que t'omplen la casa de gent perquè necessiten sentir-se envoltats de persones i tenir un rol definit en un grup. Necessiten sentir que això. Hi ha qui també utilitza molt el cos, és a dir, que necessita córrer, fer esport, moure's, que són persones d'acció, necessiten fer coses. Ho veiem amb les situacions complicades, que sempre hi ha algú que es dedica a fer tràmits. Jo truco aquí, truco allà i faig que tothom diu ja caurà, ja caurà. No caurà, perquè aquesta és la seva manera de fer, no? Hi ha qui utilitza molt el recurs, el canal imaginatiu, no? És a dir, imaginant llocs on em relaxo o a través de l'art, la pintura, és a dir, que necessiten expressar a través de les coses artístiques o de la creativitat. I l'art en família és de poder encaixar les diferents maneres d'afrontament. Llavors, les famílies més resilients són aquelles que són capaços d'entendre que cadascú ho fa d'una manera diferent
de respectar les diferents maneres i d'encaixar-les. Com puc saber què m'ajuda a mi? Doncs o em surt de natural o una cosa que m'ajuda és pensar en altres dificultats que jo he tingut a la vida, altres moments difícils, recordar què em va ajudar, què vaig fer, què vaig descobrir. I a partir d'aquí descobreixo quines són el meu estil i les meves capacitats d'afrontament. És veritat que en situacions així també és bo aquesta actitud d'exploració, perquè potser hi ha coses que fan els altres i que jo veig que fan els altres que jo no he fet mai, que no sé si em van bé o no, i potser m'animaria a provar per veure si descobreixo que em va bé. O sigui, l'important és sumar estratègies d'afrontament. Sé que hi ha coses que no m'ajuden, però sé que hi ha coses que potser em podrien ajudar. I, òbviament, també cal dir que hi ha estratègies d'afrontament que sembla que ajudin a curt termini, però que no m'ajuden gens. És a dir, prendre alcohol o medicar-me més del compte, això són coses que sembla que ajudin, però no. Evitar el dolor no m'ajuda. És veritat que els éssers humans tenim aquesta por anticipatòria, no? Som capaços de pensar que ens poden passar coses difícils, dolentes, i això ens activa la por. Ja sabem que la por és una resposta natural. Si la por ens serveix per ser més prudents, per activar estratègies de prevenció, per fer plans de precaució, si ens activa la cautela, benvinguda sia. Justament això ens fa més forts i més resilients, perquè estem més preparats, perquè tenim un pla d'acció per si el que jo penso que passarà arriba a passar. Quan la por ens amplifica aquesta tendència natural que tenim d'evitar el dolor, el malestar, els records dolorosos, evitar passar pels llocs que em recorden allò que em va passar, això ens posa en risc psicològic. Evitar la por només ens pot portar malestar i problemes de tipus psicològic. Per passar per les situacions traumàtiques, per digerir, per processar, per fer el dol, necessitem no evitar la por. Hi ha moltes metàfores per explicar-ho, no? Atravessar la por, passar per ella, abraçar-la, acceptar-la. En realitat és una manera d'explicar que si no evitem la por, en certa mesura es farà més suportable i ens permetrà més digerir. En últim extrem, si la por ens paralitza, és a dir, és tan intensa que no ens deixa ni anar endavant, ni endarrere, ni cap als costats, és a dir, sentim que no evolucionem, és millor reconèixer-ho i demanar ajuda. Jo crec que el primer és acceptar que tinc por i tractar-se a un mateix amb amabilitat, no? Com tractaries amb una persona molt, molt estimada. Després, cultivar el coratge, no? Amb les coses més petites i quotidianes de la vida. És a dir, cada vegada que ens fa por fer una cosa, o ens fa por, per exemple, parlar i dir la nostra en un grup en el que sabem que tothom pensa diferent. Cada cop que jo faig això, estic cultivant el coratge, estic fent muscle. I després, quan tinc to muscular, puc utilitzar aquesta força en moltes coses diferents. És a dir, entrenar el coratge generalitza aquesta competència, aquesta habilitat. La por sovint ens porta a dubtes. Els hi hem de fer cas. És a dir, el dubte és una invitació a aturar-nos, a recuperar perspectiva, a pensar, a reflexionar, a recuperar el nord de vegades, i fins i tot compartir els dubtes amb alguna persona de confiança m'ajuda a pensar en l'altre, a tenir més perspectives i enriquir-me. És a dir, el dubte és l'essència del pensament i de la presa de decisions, també. La dificultat o el problema és quan el dubte ens paralitza. I sovint ens paralitza quan tenim al cap aquesta visió molt dicotòmica de només hi ha dos camins, un em porta a l'èxit, l'altre em porta al fracàs, i a sobre el que decideixi ara és definitiu per tota la vida. O sigui, això no és així. D'entrada,
Mai hi ha només 2 camins, n'hi ha més de 3, segur. I després podem agafar un camí amb la informació que tenim en aquest moment i quan toqui puc aturar-me a reavaluar. I quan reavaluï tindré davant meu altres 3 camins i n'agafaré un altre. És a dir, en cada moment puc canviar el rumb si la informació que m'arriba així m'ho requereix. Hi ha persones que ens pregunten no sé si estic fent el dol bé o no, perquè jo ara em sento pitjor que fa un any o em sento pitjor que fa uns mesos. Si em sento un moviment, tot va bé. El que és mala senyal és que em senti exactament igual que quan va passar. L'experiència humana és molt diversa, no hi ha una única manera de passar per les situacions potencialment traumàtiques ni passar pels dols. És important seguir la pròpia intuïció i recordar que tots tenim moltes més fortaleses, molts més recursos dels que pensem. És a dir, tenir això a l'horitzó és també una inspiració per seguir aixecant-nos cada vegada que defallim. I ho fem amb els altres, perquè el ser humà necessita d'aquesta comunió. Recorda, no estàs sol.